El 28 d'octubre del 2011 sortia a la llum el primer programa de Contrainfos, espai audiovisual de la tele que pretén donar una visió crítica de l'actualitat des d'un punt de vista informatiu. Ara ja fa dos anys des que vam començar aquest projecte, dos anys durant els quals moltes persones han passat pel programa, dos anys on hem estat treballant i lluitant per donar l'altra cara de la notícia, per donar veu a aquelles persones i moviments als quals altres mitjans silenciaven. I és per això que el proper diumenge 20 d'octubre us volem convidar a la nostra festa d'aniversari a la plaça del Sol de Gràcia. Farem activitats durant tot el dia, entre les quals s'inclouen espectacles de titella i màgia, un taller de recursos audiovisuals, xerrades informatives sobre el conflicte a Síria i sobre la situació de les migrants expulsades de la nau de Poblenou. La cluenda de la festa serà una jam session amb artistes a la qual us convidem a participar. Durant aquests dos anys de Contrainfos hem treballat per oferir-vos una síntesi de l'actualitat setmanal dels moviments socials a Barcelona i Rodalies, així com fer un anàlisi de la situació que vivim tant en clau local com internacional, sempre des d'un punt de vista crític, ja que, com sabeu, com a mitjà de comunicació apostem per la transformació social. Ara, dos anys després, hem de ser més gent per aconseguir donar continuïtat al projecte Contrainformatiu, així que us convidem a participar d'aquesta jornada festiva acompanyant-nos i formant part de l'equip. És per això que el mateix dia, sobre les 4 de la tarda, es realitzarà una assemblea informativa del projecte per persones que estiguin interessades a posar el seu granet de sorra. Perquè volem fer un informatiu de totes i fet entre totes, totes són benvingudes a participar al projecte. Tothom té alguna cosa que aportar. Vine a conèixer-nos i a portar les teves idees. Fem entre totes l'informatiu que sempre hem desitjat veure. Bueno, mola porque hacemos la tele de no oculta y nadie nos dice el qué. Y si te apetece hacer algo interesante, es muy sencillo y bueno, y es un currito cualquiera con un canal más, ¿no? Para que la gente lo vea.